Nos encontramos en pleno proceso de alianzas electorales para las próximas elecciones del 10 de noviembre. La militancia de Compromís acaba de ratificar la decisión de su ejecutiva de ir en una plataforma con el partido de Íñigo Errejón en lugar de con su socio de gobierno, Unidas Podemos. Tenemos hoy a la portavoz de Unidas Podemos, Nayara Dabó. Buenas tardes. Hola, buena vesprada. ¿Cómo os ha sentado la decisión de Compromís en el partido? La veritat és que un partit que es diu d'estricta obediència valenciana, que fa una aliança amb un partit regional de Madrid, que a més va néixer, no?, dedicat exclusivament per a la política madrilenya, no deixa de ser quan menys curiós i una mica sorprenent. Nosaltres entenem que Compromís, bueno, pues té dificultats per assegurar la seva representació institucional en el Congrés i que ha de buscar aliances. Nosaltres sempre els hem estès la mà perquè considerem que sumar forces és el camí. Ho vam fer en el 2015, en el 2016 de forma generosa. Ho havíem tornat a fer ara, però ells han decidit anar amb Más Madrid. I de totes formes jo també penso, o sigui, que no es tracta tant de sentiments, no?, o d'emocions, sinó al final de poder desenvolupar polítiques públiques que posen al centre a la gent i fer-ho perquè arribem a ser govern, que és l'important. És possible una integració de Podemos en aquesta plataforma que plantea? Pues sincerament ho veig complicat perquè crec que ells han deixat de banda aquesta possibilitat. Com deia, nosaltres vam tornar a estendre la mà, sempre hem dit que estem oberts a dialogar com ho vam fer quan a la Valenciana, no?, amb aquesta candidatura. En el 2016 ja vam tornar a estendre la mà i ells van decidir en aquest cas anar soles i van tindre una davallada amb els resultats. Ara hem dit que continuàvem estant oberts i més sent socis en el govern, no?, amb el Botànic. I per tant crec que nosaltres havíem posat aquesta possibilitat damunt la taula, però han sigut ells els que l'han impedit, no?, o l'han eliminat. I crec que esa decisió pondrà en peligro la convivència en el govern del Botànic? Jo crec que aquest govern és un govern fort perquè just de la seva diversitat i de la seva pluralitat en la possibilitat de convertir-se en un govern i començar a caminar a fer la seva fortalesa. De fet, crec que el Botànic està sent avantguarda d'Espanya. No? O sigui, al País Valencià tenim un govern fort, plural, que està marcant el rumb i el model de govern a seguir, jo crec que per a l'Espanya del segle XXI. Los partidos que formáis el Botànic abogasteis y ya se lo pedisteis a Pedro Sánchez que exportara la fórmula valenciana en el gobierno. Al final estamos en las cuartas elecciones generales en 5 años, las segundas que se producen por una investidura fallida. ¿De quién es la culpa? Pues es normal que els periodistes, no?, i que la gent es pregunte sempre un poc per els culpables. Crec que flaco favor fem si els partits entrem ahir, però tampoc no hem de deixar de dir el que és veritat, no? I és que nosaltres, com a Podemos i com a Unidas Podemos, sempre hem intentat, i no ho hem amagat mai, a més ho hem fet públic, no?, arribar a un govern de coalició amb el Partit Socialista. Sempre hem posat d'exemple el govern del Botànic que ja tenim ací, com era necessari i era possible tindre un govern de coalició entre el PSOE i Unidas Podemos. Ens hem volgut sentar a la taula sempre que farà falta amb ells. Hem intentat fer moltes propostes per a la primera investidura, per a després poder tornar a tindre una investidura, però jo crec que ja és obvi que el senyor Pedro Sánchez no ha volgut formar un govern de coalició. I crec que ho tenia molt fàcil perquè simplement tenia que virar la mirada cap a la Comunitat Valenciana i veure com així el seu propi partit està governant amb nosaltres com a soci i estem fent altres polítiques que, com deia abans, ens estan fent ser avantguarda en tota Espanya. I fallaron los perfiles dialogantes, se habla d'un exceso de testosterona, entiendo que como metáfora de referirse a las formas políticas. Bueno, en política crec que encara tenim un excés de testosterona, de veres no sols en este cas, sinó encara continuem tenint formes que estan molt masculinitzades, però jo no crec que siga tant per els perfils, no?, de les persones que van anar. De fet, ha passat una cosa que és inèdita en la història de la democràcia, no només en Espanya, sinó crec que en cap país occidental, i és que el líder d'una formació política farà un pas al costat quan se'l posava d'excusa per a no poder conformar un govern. Jo no m'imagine a Pedro Sánchez fent un pas al costat o als líders d'altres formacions polítiques fent un pas al costat si es digueren que són la persona o l'excusa per a formar un govern.
Per tant, crec que nosaltres sempre hem demostrat una responsabilitat i una altura de mires impressionant, fins al punt de que la persona que lidera i que ha aconseguit els vots de quasi 4 milions de persones diguera si realment jo sóc l'únic obstacle que hi ha, faig un pas al costat i que es puga dur endavant aquest govern de coalició. I clar, el que va passar ahir és que el PSOE es va quedar sense excusa per a dir que no al govern i bueno, pues ja sabeu la història. Van fer una proposta molt precipitada, en 48 hores, i perquè finalment bueno, pues no optaven per a aquest govern de coalició. I creu que el pròxim 10 de novembre deberien repetir els mismos candidats a la presidència del govern? Sí, jo crec que en aquestes eleccions la gent ha posat la confiança en els líders que hi ha. També crec que és sa que els líders de les formacions puguen posar els seus càrrecs a la disposició de la militància. Crec que Podem som el partit que més hem demostrat això, no? I quan s'ha qüestionat els nostres lideratges han posat els càrrecs a disposició de la militància i la militància ha decidit en aquest cas que continuaran endavant. El que jo crec que té que passar el 10 de novembre és que, bueno, pues que el PSOE siga sincer, que ens descarte completament ja en campanya com a socis de coalició, si no volen endavant, i que el seu electorat, que la seva militància i que la gent a la que li demana el vot tinga clar que ell no vol un govern amb nosaltres i que diga, per tant, si vol un govern amb Ciudadanos o si vol l'abstenció de la dreta. I crec que esa era l'estratègia de Pedro Sánchez des del principi, agotar a Podemos. ¿Y por qué no quería ir con vosotros a un gobierno? Doncs si mirem els altres que han passat, no? Sembla, pot semblar això, perquè la veritat és que si de debres volien conformar un govern de coalició, ho tenien tan fàcil com seguir els passos que s'han seguit així. Jo crec que es veu clarament quan el PSOE vol conformar un govern de coalició i quan no. Així al País Valencià, el PSPB, el dia després de les eleccions, bueno, pues va voler sentar-se a dialogar, tant en Compromís com en Unidas Podem, mai ha demanat l'abstenció de la dreta, ni de Ciudadanos ni del PP, i mai ha vetat tampoc als líders o als caps de llista de les altres formacions. En canvi, a Madrid bueno, pues ha sigut tot el contrari, no? Li ha costat molt sentar-se, en seguida ha demanat l'abstenció de la dreta i ha dit que no podia compartir govern amb els líders de les altres. Quan el PSOE vol formar govern, ho fa clarament, i així tenim l'exemple del Botànic. Y como mujer que está en política, ¿cree que las mujeres se pueden sentir verdaderamente representadas en un sistema de partidos que solo arroja varones a la presidencia del gobierno? Creo que això és un deure pendent que tenim totes les formacions polítiques, de la mateixa també. Sí que és cert que m'ha avançat moltíssim a si mateixa al País Valencià, no? Bueno, pues no saps que jo siga síndica, sinó les dues portaveus adjuntes que m'acompanyen són dones, som un grup amb una àmplia majoria de dones com a diputades, de fet som 7 dones i un home, per tant crec que estem fent passos cap ahir, però evidentment mentiríem si diguem que ja hem arribat a la situació o a l'escenari ideal. Una de las consecuencias de la parálisis o de la falta de gobierno ha sido la asfixia financiera a las comunidades autónomas. Aunque ya el gobierno en funciones ha dicho que va a utilizar las transferencias, la Comunidad Valenciana, entre otras, va a tener que hacer recortes o ajustes, como dice el gobierno autonómico. ¿Cuáles son sus líneas rojas? ¿Qué partidas no deberían tocarse ni un céntimo? A veure, nosaltres comencem per dir que s'ha d'abordar el sistema del finançament valencià perquè no pot ser que nosaltres tinguem que fer ajustos perquè no se'ns estiga donant el que és nostre. I damunt sembla de vergonya que en tot aquest tema pues, a nivell central el PSOE hagi passat de no es poden fer les transferències perquè hi ha un informe d'abogacia que així no ho diu, després no hi ha l'informe, ara no es poden tornar a fer, de sobte es convoquen eleccions, vull dir, això ha sigut una broma de mal gust que a més evidencia la necessitat primera de no utilitzar les institucions de forma partidista i segona d'abordar realment el sistema de finançament. Dit això, si així hem de fer ajustos, nosaltres sempre hem dit que han de ser consensuats, per supost, per totes les forces que conformen el govern i que mai poden tocar la part social, no? Aixòs drets que tant van ser qüestionats durant els 20 anys del PP quan es retallava en sanitat, en educació o en habitatge, nosaltres tenim clar que això no pot passar. I per als pròxims pressupostos que tindran que començar a elaborar-se en breve, quines són les seves prioritats?
Nosaltres, bueno, una de les nostres prioritats, ja la sabeu, és habitatge, per això som titulars d'eixa conselleria. Pensem que l'habitatge és un dret fonamental, però a més és el dret fonamental pilar sobre el que pivoten la resta de drets, perquè no pots garantir bé la resta de drets ni una vida digna si no tens un habitatge digne on viure. Per tant, nosaltres pensem que això ha de ser una de les claus del Botànic, crec que ha de ser una aposta forta del govern, però esperem que també ho siga de tot el Parlament valencià, apostar per tindre un habitatge digne per a totes les persones. Y en la pasada legislatura, su grupo, aunque usted no estuviera en él, su grupo planteó una serie de propuestas que resultaron conflictivas con los socios de gobierno, como la tasa turística o la ley de residuos y economía circular. ¿Van a seguir adelante con esas medidas o qué van a hacer con ellas? Sí, sí que anem a seguir endavant, perquè de fet crec que el temps demostra o ens dona la raó. Quan el meu grup parlamentari, la legislatura passada, va començar a plantejar la taxa turística, semblava que estava molt allunyada de tot, no? I que no teníem recolzament ni suport de cap altre grup. Aquesta legislatura, quan hem tornat a parlar i ha eixit el debat, que de fet pensem que és un debat que està obert i que tard o pront ha d'arribar, bueno, pues ja veiem que tenim el suport de Compromís, no presenten o no plantegen exactament el mateix, però ja s'apropen a nosaltres, o en la llei de residus. Fa poc vam tindre les compareixences dels consellers i Beatriu Gascó, que és la nostra portaveu adjunta, que ja va estar desenvolupant aquest tema a la legislatura passada, bueno, pues ja va interpel·lar a la consellera per dir-li que era necessari desenvolupar aquesta llei i la consellera va dir que sí, que anirien endavant. Per tant, bueno, crec que es demostra que les coses que nosaltres anem posant sobre la taula i que al principi potser generen més rebuig, finalment s'obrin camí i poden aconseguir-se i milloren la vida de la gent. I crec que corren el riesgo de moderar sus postures al compartir gobierno con el Partido Socialista i con Compromís? No, tot el contrari. Jo crec que un exemple és el que acabo de posar, que el que estem fent és aconseguir clavar en agenda i fer que s'executen les propostes que nosaltres tenim en el nostre programa electoral. Abans ho podíem fer únicament des de les Corts, i des de l'oposició crec que ara, a més de tindre les Corts com a instrument, tenim el govern i per tant tenim més possibilitats d'incidir en les polítiques i d'incidir per tant en la vida de les persones. Una de les medidas que s'estan ponint en marxa ara mateix, que la estem veient a diari, són l'ampliació de la V21, d'una de les principals vies d'accés a València, i l'ampliació nord del puerto. Ambas són infraestructures que tenen a veure també amb el govern central. ¿Cree que son compatibles estas dos medidas, estas dos grandes obras, con la declaración de la emergencia climática? No. No, crec que no. Nosaltres, justament, en el ple d'avui de les Corts, presentàvem una PNL d'urgència en referència a la B21 per a salvar l'Horta, no?, i parar l'ampliació dels tres carrils de la B21. Demanàvem que les Corts instaren al govern central per aquesta paralització. Finalment no l'hem pogut tramitar perquè no l'han signat tots els grups polítics, entre ells el PSOE no l'ha volgut signar. Nosaltres tenim clar que, bueno, que la situació d'emergència climàtica en la que vivim ens ha de fer repensar moltes coses, entre elles l'urbanisme i les infraestructures que creem. I la V21 és un clar exemple que ha de ser paralitzat i nosaltres, bueno, pues continuarem buscant els mecanismes per a que des del govern central el senyor Ábalos paralitze aquesta obra. Yendo ahora a cuestiones de partido a nivel interno, su formación tenía previsto celebrar una asamblea en octubre porque el secretario general Antonio Stein anunció después de las elecciones que no creía que fuera lo oportuno continuar en el cargo. ¿Tienen fecha para esa asamblea? Pues ara de moment no. Sí que és cert que es va convocar, no?, eixa assemblea, però també és cert que ara vivim en temps o en moments polítics complexos i convulsos i la prioritat jo crec que evidentment ara és unes eleccions que venen per davant en les que es juguem pues, que hi hagi un govern progressista en Espanya que pugui tirar endavant polítiques que això que posen al centre les persones i per tant entenem que ara pues, les dinàmiques internes del partit han d'ajornar un poc el seu calendari i poder continuar més endavant. Y en las últimas primarias de Podemos se evidenció una fractura entre igual a nivel País Valenciano,
entre los afines a las tesis de Pablo Iglesias, los afines a las tesis de Íñigo Errejón y un grupo de militantes o participantes anticapitalistas que no querían pertenecer a ninguna de las dos. Fue un proceso algo convulso que al final terminó con un acuerdo para que fuera Antonio Escaño el secretario general. Ahora que él parece que va a dar un paso atrás en la formación, ¿temen que se vuelvan a abrir esas brechas? Nosaltres som un partit molt divers, no? Perquè vam néixer d'un escenari, el del 15M, que aglutinava a gent que venia de llocs molt diferents, i crec que ahí està la fortalesa, però també és cert que és important, ara que tenim una nova etapa, no? I ara que així formem part del govern, pues pensar en quin partit volem, com el volem de fort, com volem engrandir-lo, enxamplar-lo i a més arrelar-lo al territori. I per això jo crec que necessitem pues, quanta més unitat i més consens entre totes les parts, entre totes les persones, pues, serà molt més fàcil i a més serà més fructífer. ¿Y usted tiene pensado presentar una candidatura o apoyar a alguien para que se presente? Jo crec que en aquests debats, jo sé que és molt sucosos sempre parlar de noms, però crec que és molt més important el procés que es dona, no? Que tinguem temps per a reflexionar, pues, com dia, com volem empoderar al partit i a les persones que formen part d'ell, com volem arrelar-nos en el territori i fer país, no? I per tant, per a que això es doni com ha de ser, crec que és més important que puguem parlar tranquil·lament i que quan arribi el moment ja vegem els noms, que realment quan els processos es fan bé, els lideratges naturals ixen d'aixòs processos i solen ser persones que aconsegueixen aglutinar, no? I ser de consens. I crec que així és com hem de construir Podem. Pues seguro que tenemos ocasión de seguir hablando. Muchas gracias por venir y mucha suerte en la nueva etapa en las Corts. Gracias a vosaltres.